Hola bonics i boniques, avui anem a aprendre els diferents usos de la dièresi. Com podreu veure, són dos puntets que hi ha dalt de la U o d'altres vocals. El primer ús que li donem és el de que, qui, ue, ui, que és per a que soni la U en aquest cas. Per exemple, en la paraula qüestió, que sense la dièresi seria qüestió, que òbviament no existís. El segon ús que li donem és per a separar diftongs que tinguen la I o la U dins d'aquest diftong. Per exemple, la paraula diürn o raïm. El tercer cas que anem a veure és el de separar la I dintre de vocals. Aleshores és com per a separar els diftongs, és igual però amb la I entre dues vocals. Així tindríem produïa en compte de produïa. I per últim, les terminacions tat, al o itzar, com per exemple continuïtat o arcaitzar. Moltes gràcies!